del Josep, que sempre ens porta aquests temes tan interessants que ens quedem... Avui m'he quedat una mica així descol·locada amb el judo, però escolta'm, em servirà. Doncs ens anem al món de l'art, que sempre, sempre esbrinem coses que no sabíem amb la nostra Mònica Artó, que sempre ens porta art, i avui ens sembla que ens porta alguna cosa de ball, de música... O anem a veure. Hola, Mònica, hola. Què tal? Molt bé. Com estàs? Molt bé, i tu? Molt bé. Avui ens portes una secció del ballet rus. Sí, sí, avui, sí, perquè ja veureu que el ballet rus també... O sigui, ja veureu que el ballet, que també és un art, i d'aquesta manera com el senyor Diaghilev com va relacionar moltes arts de les que hi ha. No? Uh-huh. Llavors, el Sergei Diaghilev era un senyor, un empresari rus, que al principi doncs, bueno, va treballar amb el seu... A Rússia va treballar una mica en els ballets d'allà, però ell tampoc no en tenia gaire idea. ¿Vale? Llavors, bueno, havia de treballar com es deia allà que s'havia de fer. Uh-huh. Però tots els ballets on estava ell, bueno, doncs va acabar. I què va passar? Doncs ell va decidir fer la seva pròpia companyia, que eren els ballets russos. Va ser el 1909, del 1909 al 1929. Però no era a Rússia, sinó que això ho va portar a París i ho va portar a Londres, on l'Europa estava doncs, despertant amb tots els corrents artístics, no?, que hi havia en aquell moment. I llavors, què va fer el Sergei? Doncs el que va fer és trencar completament amb aquesta... El ballet és una disciplina doncs, que és poc flexible, en el sentit de que és molt, molt dràstic, molt rígid. Molt rígid, exacte, que contempla molt el que és el ballet, però vol sempre la perfecció, no? Bueno, llavors ell el que volia era un senyor molt creatiu, va trencar amb tot. Aquest senyor que estem veient a la imatge, que va tan elegant. Sí, sí, sí. I a més, suposo que si era rus, doncs tindria fred, no? Segur. També. Llavors, doncs, el que va fer és unificar les arts. I com ho va fer? Va agafar músics extraordinaris, perquè toquessin la música que s'havia de ballar, ballarins extraordinaris, coreògrafs extraordinaris, dansaires, i també artistes, o sigui, pintors. Lo millor. Sí, però què va fer? Va connectar, va agafar, per decorar, va agafar pintors. I va agafar també dissenyadors de moda per vestir aquests ballarins. Tot molt artesanal. També. No, tot molt artístic. Més aviat, perquè ara et diré, l'artesanal era més aviat al segle XVII, els escenaris els vestia els artesans, ¿vale? Uh-huh. Que feien un decorat com molt, molt realista. Després van venir els escenògrafs, que es van adaptar una mica a el que era l'obra, una miqueta de fantasia, però bueno, tampoc molta cosa. I després van deixar pas als pintors i als artistes, que són ells els que van trencar amb tot aquest convencionalisme de que el ball només era ball i no s'havia de transmetre res més. Uh-huh. I el que van fer era, el que et dic, no? Doncs unir totes aquestes arts amb un ballet. I això, a més, va trencar amb tot i, a més, el que transmetia aquest ballet. O sigui, abans el ballet era més el que dèiem, molt rígid, i en transmetia només un ball, que podia ser molt maco i molt perfecte, però era un ball. En canvi, el Sergei el que va fer és trencar també, o sigui, provocar amb el seu tema o amb les seves escenes, provocava el públic. Mm. A part de, bueno, el que us dic, o sigui, com és d'important, com transmet molt més no només el ball, sinó que tens tot el teu ambient, tota l'atmosfera, amb aquella decoració només per aquell ball, amb aquella decoració i amb aquells vestits. Clar. ¿Vale? Llavors, què va fer? Quins són els artistes que va unir? Doncs, per exemple, un senyor que era un pintor, que era el pintor que se li deia del color, que era el Leon Basch, aquest pintor el que va fer és una decoració, per exemple, pel teatre Cleopatra, pel ball Cleopatra, va fer un escenari i uns vestits orientals que eren diferents totalment del que es portava en aquell moment. De fet, era tan diferent que els estilistes d'aquell moment, o els dissenyadors, es van inspirar dels balls per dissenyar les col·leccions del carrer. ¿Vale? I llavors, aquesta era d'una... Sí, ell es va avançar... Sí. A lo que sí, a la moda. Era... A lo que seria la tendència. I els budistes van dir, escolta'm, que això és molt maco. No? Claro, clar, perquè vegis lo important que és l'estètica, al final, el que transmet, el que t'arriba a transmetre. Això era per un ballet que era oriental.
sembla la Dí. Sí, exacte. I després també, a part, va fer el de Cleopatra i també va fer la Bella Dorment, aquest senyor, el que és el León Basc. També tenim que va ser com molt important a Espanya, o sigui, ell va treballar a França, a Londres, i també a Espanya durant una època, perquè, clar, va venir la guerra, no? la Primera Guerra Mundial. No. Què va passar? Doncs que se'n van traslladar cap a Espanya. I aquí també va agafar el pintor a Cert, i ell va fer els decorats, va agafar el Falla, que era el músic, també molt, molt bo, i van fer, doncs, els Jardins d'Aranjuez i les Menines, aquest ball, que era doncs, molt espanyol i que també va tenir molt d'èxit. Però quins són els artistes així com més de renom que va unir el Sergei Diaghilev? Doncs sobretot el Picasso i la Chanel. Carai. Vale? Sí, carai, Déu-n'hi-do. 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 Ja és que, clar, només el cartell dels que no actuen ja és impressionant, no? Llavors, la primera obra seria Parade, que aquesta la va fer el Picasso, amb Satie i amb Massine, aquí no va participar encara Chanel, i aquí és on et dones compte que el cubisme també pot transformar l'espai. I llavors, van conèixer, es van presentar, o sigui, Diaghilev va presentar el Chanel i el Picasso, ja es coneixien una mica, però van dir, voleu treballar junts? I van fer la seva primera obra junts, o sigui, de fet, Picasso i Chanel coincidien molt línies rectes, colors negres, blancs, nudes, beige, no? O sigui, Chanel va treure, va canviar absolutament el vestit de la dona en aquell moment, que eren plomes, que eren corsets, que eren molt de maquillatge. Els hi va treure tot, va fer el trajo pantaló, el trajo jaqueta, línies rectes, no? Les americanes. A modernitzar. Sí, es va alliberar la dona, no? I va fer que la dona es veiés. I amb aquestes línies, amb aquests colors tan naturals i tan sobris. Doncs, clar, el Picasso també, que era, que era cubista en aquell moment, doncs també participava, estava en la seva època amb aquests colors, i llavors van fer la seva primera obra de teatre, que va ser Antígona, i estava basada en la Grècia. El Picasso va fer els decorats, va fer uns decorats en blau ultramar, va pintar unes robes amb unes, com si fossin unes columnes dòriques. Tot això estava inspirat en els gots, en els vasos grecs, en les àmfores aquelles gregues. I llavors, la Chanel, el que va fer van ser els vestits, no? Les túniques també, però i aquí és on ella va dissenyar les seves primeres joies, que serien les corones. Tot això coincideix amb l'època en què el Picasso, que també sortien en els ballets, va pintar doncs, les tres Gràcies i va pintar doncs, les seves dones més inspirades en la Grècia. Després tenim aquesta foto, per exemple, que estem veient. Déu-n'hi-do, juntar amb aquestes dues persones. Sí, aquestes dues persones i després els músics que juntava també com Stravinsky, que també era meravellós. Era tot un... O Ravel, també. Un luxe. No, era... No un luxe econòmic. No. Sinó un luxe veure el que havia juntat. Però imagina't el Diaghilev, no? Com aquest pensament que venia del món tan estricte, més rus, i va creuar totes aquestes arts i va dir, fem això i que serà, trencarem amb tot. I a més ja et dic... Va unir... Clar, va fer que l'art... I a més tot això, l'art s'inspira en l'art. Llavors, quan tu comences a fer cosetes així, tots els corrents, tots els artistes, tots es van inspirant i es va magnificant cada vegada més. Fan idees de tot allò. Sí, exacte. Llavors, aquesta seria, per exemple, el tren blau. El tren blau és un tren que uneix París amb la Costa Blava i que és on van, doncs, agafen tots els estiuejants de París i se'n van a la Costa Blava el que és a l'estiu. I aquí, en aquesta representació, fan, doncs, sobretot és d'esports, de natació, perquè clar, van a la platja, i també de tennis, el que fan els, no?, quan se'n van de vacances, la gent que té diners i pot permetre's. I a més també unifiquen amb el... O sigui, interpreten el que seria el cinema mut. En aquesta obra. I aquí, en aquesta obra, doncs, per exemple, la de Coco Chanel, el que va fer van ser els banyadors i els vestits de tennis dels ballarins. I què va fer, ni més ni menys? Doncs va agafar tal qual els vestits que ella feia servir. Convertir-los? Sí, però tampoc no sé si els va convertir gaire, perquè, de fet, agafava els mateixos vestits... No, fer la versió en bany.
no? I amb, no, no, el que vull dir-te feia el bany i els, sí, i els vestits de tennis, però el que et vull dir és que agafava els vestits de tennis que ella venia durant l'any als seus clients, ah, i els hi va posar els ballarins, que clar, tampoc és que fos gaire còmode pels ballarins. Allò era una passarel·la estètica, amb el, estètica de, per sentits, no? De la música, de, dels colors i de, bueno, i a més, tot això el Picasso també va fer el taló, no? Va fer, hi ha uns quadres del Picasso que són dues dones corrents per la platja. De fet, aquest, el taló va estar fa poc exposat en un museu, crec que... on està ben bé? A on? A un edifici d'Anglaterra, de Londres. Perquè bueno, tot això, aquests decorats, eren obres d'art. Clar. Tal qual. Oh, i tresors, eh? Era, sí, eren coses... Sí, ara, ara són tresors. Clar, clar, però és el que diem. Ara ja això ho veus com més normal. Tu quan fas un espectacle, tot l'ambient forma part de l'espectacle, perquè si no, uf, dius, això no és res. Però en aquell moment que el ballet era només l'escenari com molt auster, sí, i sortien els ballarins amb el típic trajo de ball, i sí, la música seria bona i els ballarins segur que serien excel·lents, però ja està, no? Llavors veus allò, però no trenques amb res, no et fa pensar, o sigui, relaxes, no, gaudeixes, però aquí fins i tot feia algunes obres que eren provocatives i que, de fet, hi havia gent que li podia agradar molt o gent que estava totalment en desacord, clar, com dient, per què ens estan enviant aquests missatges? Ah, exacte, molt escandalitzada. I el que és molt maco és que hi ha poc que es conegui, no? Però a part de que Picasso va fer moltíssimes... O sigui, podríem fer realment un programa de Picasso i el ballet. Clar. Perquè va... Clar, perquè potser de vegades pensem, Picasso, bueno, quadres, ja està. No, no, Picasso, clar, també, bueno, escultura, ho té tot. Clar, de fet, clar, per això. Aquí també posaven escultures, si calia, de Picasso. Aquí les veiem vestides de... Sí, de tennis i de bany. Mira que mona. Has vist? Que mono. Sí. Bueno, vam fer una exposició l'any passat, al Thyssen, on juntaven Picasso i Chanel, i a part, i al final de l'exposició tenies això, veies la representació. Són aquestes fotos? Sí, sí, són aquestes, carai, fotos, i veies una miqueta de la pel·lícula, el que seria el ballet, sí, i realment semblava cinema mut, com... Ja, com es movien. Sí, com es movien, i ja estava molt, molt, molt divertit. I el que també hi ha, és que no es coneix, però hi ha molts artistes i moltes pintores també, sobretot dones, que eren pintores però que també es dedicaven a les escenografies, als decorats, als vestits de les òperes, o sigui que es dedicaven a part de la seva pintura, es dedicaven a fer tot això i de zero et vestien tot el decorat, tots els ballarins i tot el que calgués i et feien una obra d'art només amb això. Sí, molt bonic. Que bonic, que bonic. Veus, aquest és el taló? Aquest és el taló de les dones corrents a la platja. Que va fer el Picasso, sí, de fet, per el Tren Blau. Ja. I el van exposar a Londres fa uns anys. Que és el que dius, exacte, que van exposar a Londres, sí, i que pues és preciós. La veritat que cada vegada ens sorprèn més les coses que ens portes. Jo almenys desconeixia molt el punt de que ajuntessin a Picasso i a Chanel per fer aquestes meravelles. I res, que espero que ens portin moltes més. I tant. Alguna cosa més per començar? No, no, segur que em deixo coses, però bueno, no passa res. Bueno, doncs mira, doncs no marxaràs, perquè ara et posarem a prova. Jo vaig posant a prova aquí els col·laboradors i tu no t'escaparàs. Ja veig. Perquè vindrà...